Hola a tothom, sóc la Marta. El vídeo d'avui és un regal d'últim moment, o sigui, últim moment. Jo ho vaig fer per un amic invisible i ho vaig fer la nit abans i va quedar a la perfecció. Per tant, és, en sèrio, impressiona moltíssim, és brutal de veure des de fora i la veritat és que es veu que hi has posat molt d'esforç i crec que és perfecte. A més, està relacionat, això és un llibres i pinzells, està relacionat amb la lectura perquè en el que consisteix és una caixa que està plena com de plecs que tu vas obrint com si fos un calendari d'advent i a dins hi ha cites que has escrit si el vols fer cap a una persona lectora. Llavors tu li escrius cites, coses relacionades amb ell, tipus coses d'un personatge, frases d'un llibre que t'hagin agradat, tal. I l'omples així com tu vulguis relacionat amb llibres i és un regal que impressiona molt, a la persona li encanta, jo m'ho vaig passar superbé fent-ho. Per tant, crec que és un regal perfecte per aquest Nadal, que a tots us anirà superbé i que es nota que li has posat molt d'esforç. Per tant, anem a veure com es fa, que és superfàcil, o sigui, m'hi vaig passar 10 minuts, un quart d'hora, en sèrio, molt fàcil. Molt bé, començarem amb un full en blanc i començarem a fer les mides que després haurem de col·locar sobre la caixa per veure si acaben de coincidir. Jo primer vaig fer les línies, després vaig veure a veure si anaven bé, vaig medir sobre la caixa i després ho vaig començar a tallar. El meu quadrat va ser de 3×3, és a dir, 3 files, i cada fila tenia 3 quadrats de mides diferents. Aleshores, el que jo vaig veure era que si ho doblegava podia treure el doble, ja que hauria de fer una solapa per cada cosa. El que us recomano, però, és que aneu fent diverses solapes, o sigui, que ho aneu doblegant, perquè d'aquesta manera no haureu de tallar i enganxar després, que és amb el que em vaig trobar jo. Hauria sigut molt més fàcil que tots tinguessin el marge enganxat i no ho haguéssim de fer posteriorment amb pega. Com podeu veure, aquí cada fila és d'una mida diferent, però no passa res, li dona una mica més de personalitat. I ara arriba el moment d'enganxar-ho. Primer vaig posar cola blanca al llarg de tota la caixa per començar a enganxar els quadrats de base. Com us he dit, hauria sigut més fàcil si haguéssim enganxat la solapa completa. Com veieu, la de la punta ja té la part aixecada perquè és aquesta part que hem dit de la zona doblegada. Però si no, ho enganxeu tot en base i després ja veureu com s'enganxen les solapes a sobre. Ara arriba el moment de la segona cara de la caixa que omplirem amb fulls. Aleshores, per això he fet servir la tapa, ja que l'altra, la caixa s'estava secant, i aquí he fet 3 files i cada fila tenia una solapa. En realitat, aquestes solapes les he reutilitzat de coses que m'han sobrat dels altres talls. Aleshores, aquí ara es tracta de fer 3 talls diferents i els poses en fila. Una altra vegada, al moment d'enganxar, posem pega per tota la caixa i enganxem les 3 fileres. Com veieu, després ho hauré de retallar amb tisores perquè se sobresurt una mica. I ara arriba la part personal de decorar amb les fotos que vosaltres vulgueu, per la persona. Aleshores, aquí he retallat els costats i les fotos i ho he enganxat tot. Molt bé, ha arribat el moment de fer la solapa. El que farem serà doblegar un extrem del quadrat. Aquest l'enganxarem amb pega, només el tros doblegat. I aquest tros que hem posat en pega l'enganxarem sobre de la base. D'aquesta manera tenim una solapa que es pot obrir i tancar. I així continuadament amb la resta de la caixa. I ara, per la següent part, hem de fer exactament el mateix, l'únic que en l'altra direcció. I jo he deixat un trosset, o sigui, un trosset lliure davant per poder escriure una frase i després a dins posar la resta, o sigui, com que continua. Molt bé, ja ha arribat el moment d'escriure, omplir-ho de les cites. Jo en aquest cas li he fet tot d'anècdotes personals, però crec que és un regal que es pot adaptar cap a una persona lectora, posant tot de cites, tot de coses de personatges. El que vosaltres vulgueu és el vostre moment per personalitzar-ho per la persona. I aquest és el resultat final. Hi ha 4 cares de la caixa, 2 tenen solapes, una té fotos i l'altra té una cosa escrita amb el nom de la persona a la que li regalo. I aleshores a dins és la gràcia que ho podeu omplir amb el que vulgueu que li agradi aquella persona.
a que era super mega fàcil. No us he de dir res més, impressionarà molt, serà genial, a la meva amiga li va encantar. Per tant, si no sabíeu què regalar aquest Nadal, és una cosa manual que demostra molt d'esforç, impressiona molt i a més és super fàcil de fer i es necessiten molts pocs materials. Per tant, espero que tingueu un molt bon Nadal, molt bona lectura, ens veiem en el vídeo de demà. Adeu!